ha gent que sembla que els espanta la música i ballar. Quan jo dic que això és una forma d'alliberar l'espírit interior. Això és vida, això és trobar il·lusió i esperança. A mi el que em fa por és aquella gent que està empresonada. A mi el que em fa por és aquells que passen gana i aquells nens i dones maltractades. Això és el que em fa por. Però cantar i ballar no veig per què sempre m'han criticat tant. Si és una forma de viure absolutament fantàstic. Bé, abans que tot, bona tarda un cop més. Gràcies per haver vingut a tots vosaltres, a les autoritats. Gràcies per acompanyar-me en el meu primer pregó de la meva vida. Gràcies